Hola, què tal? Benvinguts un dia més al Taquilla Inversa. Avui us donem tots els detalls al Bonus Track, al germà petit del festival de punk Pinto Rock. Es farà el 16 de març a la Farga. També ens visitarà en Domènec, que és un exconcursant d'Eufòria i a més juga a Club Esportiu Volei l'Hospitalet. També tindrem la banda Decker per presentar-nos el seu nou disc i parlarem del festival Dansa Metropolitana. I a Gastrolover anirem a descobrir el Grande Picalonga, a l'espai de restauració del centre comercial de Farga. Comencem. Els organitzadors del desaparegut Pinto Rock, un emblemàtic festival de punk i rock que es feia al Morell, a Tarragona, porten a l'Hospitalet el Bonus Track. 10 grups, 12 hores de festa i 2 escenaris que ompliran de música el recinte firal de la Farga el proper 16 de març. Non Servium, Societat Alcohòlica i Segismundo Toxicómano són els caps de cartell d'un festival que promet ser un èxit rotund, ja que les entrades estan pràcticament exaurides. Avui, al Taquilla Inversa, us donem tots els detalls del Bonus Track. Doncs és un plaer que ens acompanyi a l'altra banda de la pantalla el David Martínez, que és director i organitzador del Pinto Rock i també del Bonus Track. Què tal? Com estem, David? Bones, bon dia, què tal? Molt bé. A veure, segona edició del Bonus Track, aquest festival que dèiem, veiem en el vídeo, que és el germà petit, podem dir, del Pinto Rock, aquest emblemàtic festival de punk i rock, que tu vas posar en marxa, no?, el 2011 i que el 2022 va haver de tancar, va haver de baixar persiana. Explica'ns una mica per què va acabar el Pinto Rock i com va néixer després el Bonus Track. Sí, vam començar el 2011, acaba el camp, bueno, amb un festival molt honest, molt petit, no? A poc ha anat creixent i bueno, al final doncs, vam arribar al 2022 ja bastant agotats perquè tenim, a part del Pinto Rock, tenim altres projectes com el Festiuet, portem manejament d'artistes, fem bastantes cosetes, tenim una sala a Valls i estàvem bastant agotats. Llavors vam decidir fer un parón. I bueno, després d'aquest parón, doncs, el gusanillo ens ha anat picant i ha anat sortint, doncs, ha acabat sortint el Bonus Track. Ahà. És la segona edició, com dèiem. La primera es va fer just, crec que el cap de setmana abans, diria, de que hi hagués el confinament, no? I fins ara no s'ha decidit fer aquesta segona edició. I a la Farga, explica'ns una mica, a veure, aquest emplaçament que heu triat, per què? Sí, la primera edició de Bonus Track que vam fer, la vam fer el 2020, si no recordo malament, el 7 de març de 2020, que després ja ens van tancar per la pandèmia. I la veritat que vam quedar supercontents, el poble espanyol, vam fer un aforo de 3.500 i va funcionar molt bé. I aquest any hem optat per anar més ja cap a Barcelona i bueno, ens va sortir el recinte de la Farga. I bueno, té una capacitat de 10.000 persones, hem optat per fer un cartell més potent, amb més artistes i, bueno, i al final és experiment. Al final és de, doncs, bé, provem aquí, provem allà, a veure com va. I la veritat que supercontents. Clar, però a Catalunya sí que... A Catalunya tenim molts festivals, no? Però de festivals dedicats al punk rock no n'hi ha tants, no? En aquest cas, decidiu fer una cosa que és trepitjar àrea metropolitana, no? Que potser fins ara aquí àrea metropolitana de festivals d'aquest estil i del vostre format no n'hi ha, no? No. Bueno, clar, jo crec que la clau està una miqueta aquí. Que d'aquest format i d'aquest estil no hi és i, bueno, hi ha molt de públic, sabem que hi ha molt de públic. Al final, en Pinto Rock, sempre ens ha vingut moltíssima gent de Barcelona. A part de tot l'estat, que també ens venen de Pamplona, Madrid, de molts llocs, Barcelona sempre ha sigut molt top de públic. I llavors, doncs, clar, anar a Barcelona és assegurar el tiro. I a què creus que es deu, per això, aquesta manca de festivals o sí que es dediquin a grups d'aquest gènere? Bueno, jo crec que hi ha molt de públic, no?, al final, d'aquest estil. Llavors, bueno, jo, nosaltres és que sempre hem mamat del punk, llavors és el que ens motiva més. Sí que tenim festivals com el Festiuet, que és més, per dir-te d'alguna manera, més tissatge, més experimental, però al final el nostre nen és aquest. I sabem que hi ha el públic, llavors, doncs, bueno, hem fet el descans, però estava ja pensat d'un descans, però tornem. Va, parlem una mica dels caps de cartell, perquè en total són 10 bandes les que estaran a la Farga. El cap de cartell és Non Servium, que crec que és l'únic concert que faran a Catalunya per presentar el nou disc. És així? Sí. Non Servium és una exclusiva a Catalunya. És un grup de Móstoles que bueno, sempre ens ha agradat molt i funciona molt. Vam fer un parón i bueno, van decidir tornar amb nou disc, que l'estan presentant i
i era l'ocasió especial per partir-los. A més, el cantant està vivint a l'Hospitalet. Ah, mira, veus? Sí, ja els convidarem. Sí, li queda super a prop. Després tenim els bascos Societat Alcohòlica, que crec que tenen l'agenda ara mateix de concerts bastant plena perquè fan res. Bueno, vaig veure que havien tret ja un avançament del que serà el nou disc, sí. Vull dir que aquí també un encert, no?, portar-los. Sí, S.A. al final són de la casa, nosaltres hem treballat molt bé amb ells, cada pintorro que han estat, perquè són grups que tenen que estar, la gent els vol, i pues, a Barcelona S.A. és molt acceptable, sí, sí, la gent li agrada molt i tenia que ser. La idea era fer un cartell molt potent, que aquí està. Clar, i un altre nom també potent, conegut i clàssic, crec, en aquest cas del pintor rock, és Segis, no? Que aquí també crec que no és la primera vegada pas que està amb vosaltres. Sí, Segis són de... Parlats són de la família, o sigui, som nosaltres els mànagers de Segis, som els que treballem amb ells, els que organitzem tota la gira amb ells, i sí, són uns mítics també. Igual que José Chupi Perrac, o Boicot, Narco, són mítics. Al final hem volgut fer un cartell molt mític de grups que sabem que funcionen molt. És un bon pack, penso. És un bon pack, i tant. Escolta'm, com estarà muntada la Farga? Crec que hi ha dos escenaris, no? Explica'ns una mica a veure què és el que trobarà la persona que hi vagi. Bueno, la idea que hem tingut, o sigui, bueno, el que hem tingut que fer és ficar dos escenaris, perquè si volíem ficar 10 bandes, pues, no ens quedava més. Llavors hem ficat dos escenaris junts i serà, doncs, bueno, començarà un, acabarà, o sigui, no hi haurà pausa entre banda i banda. O sigui, acabarà un i començarà l'altre. I així serà, doncs, des de la una que obrirem portes fins a les 23:30 que acabarà l'Elite. O sigui, d'una del migdia a dos quarts de 12, no? De la nit. Molt bé, doncs, sí, és una mica d'horari per papis, eh? Pels papis, perquè puguin allò conciliar està i tot, guai, no? Està guai, eh? Jo tenia una miqueta de por amb aquests horaris, però la veritat ha sigut molt acceptable, eh? La gent ho ha acceptat superbé i jo, la veritat, que també soc papi, firmava amb aquest horari. Clar, home, i bé, el que dèiem, que pràcticament les entrades les teniu exaurides, no? En queden? Quantes en queden ara mateix? Sí, ara portem les 7.500, o així portem, ara no t'ho puc dir exacte, i l'aforo és de 10.000, o sigui que crec que sí que agotarem. Si no votem, poc faltarà. O sigui, estem supercontents, de veritat. Doncs serà un èxit això aquí a la Farga, que esperem que això serveixi doncs, perquè repetiu una següent edició del Bonus Track. I escolta, abans de dir-te adéu, una pregunta que et faig, perquè si no em mata algú de la redacció, és que el pintor rock, tal qual era, tornarà o no? Aquí te donaré una exclusiva. Aquí sí, és possible que sí que torni. La nostra idea és un any potser fer un pintor rock de 3 dies i un altre any fer un bonus track i anar intercanviant. Si aquest any hi ha hagut bonus track, voldria dir que ja l'any que ve hi hauria pintor rock, ja. Un pintor rock gran, sí. Aquesta és la idea. Sí, val. Això és el que ens mou ara mateix per dins i crec que sí. De moment està bastant clar. Però poden passar doncs, moltes coses, eh? Però sí. Poden passar coses, però de moment la intenció és aquesta, anar alternant. Sí, David, sí. Escolta'm, ha estat un plaer que ens hagis acompanyat. Moltes gràcies, que sé que estàs una mica patxutxo i ens has fet doncs, el favor d'atendre'ns. Ha estat un plaer i molta sort i que vagi molt bé aquesta edició del Bonus Track. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Nosaltres ara el que fem és fer un cop d'ull a les propostes musicals que hi ha aquest cap de setmana a la ciutat i tornem. Te quiero.
El proper dissabte 2 de març comença una nova edició de Dansa Metropolitana, un festival que ja va per la 7a edició i que busca apropar la dansa de tots els estils a tota mena de públics. Hi participen un total de 12 ciutats de l'àrea metropolitana. A casa nostra s'han programat més d'una vintena d'espectacles a diferents espais. L'Hospitalet és una de les seus del Festival Dansa Metropolitana, que durant el mes de març arriba a un total de 12 ciutats de la regió metropolitana. Seran més de 2 setmanes d'espectacles i tallers que volen apropar la dansa de tots els estils a tota mena de públics. Per això, moltes de les propostes seran gratuïtes. D'altres sortiran dels teatres i auditoris i es programaran en places, carrers o equipaments públics. A l'Hospitalet, el festival arrenca amb l'espectacle gratuït Ciberexorcisme, en el qual la coreògrafa Núria Guiu i 5 intèrprets tiktokers exploren l'estètica del món virtual a través dels balls característics d'aquesta xarxa social. El que fem és una mica a l'inici utilitzar aquest llenguatge del TikTok i a poc a poc, a nivell dansístic, a nivell música, van passant coses que es van desenganxant o van, d'alguna manera, qüestionant, o jo crec que repten l'espectador també a qüestionar-se els temps, no? Aquestes velocitats, aquesta fragmentació, no? Perquè, clar, veure un TikTok a una pantalla 30 segons és ok, però quan saps que vas a veure una funció d'una hora i veus 30 segons, no? Et fa qüestionar certes coses. Una altra de les propostes gratuïtes que veurem, en aquest cas a Can Trinxet, és Clinch. Amb la boxa com a fil conductor, la peça critica la masculinitat tradicional contrària a la fragilitat i a l'expressió dels sentiments. El que fa Clinch és exposar aquesta competició constant, aquest enfrontament amb tot allò diferent, per mitjà de dos personatges, un racialitzat i l'altre no. Diguéssim, estereotips de machirulo de barrio, sí, uns estereotips que molta gent els pot identificar i juga justament a trencar aquest estereotip, és presentar-lo, que es confronti i a partir d'aquí també trobar-hi la poesia. Pel que fa als espectacles de pagament, destaca La ciudad de los otros al Teatre Joventut, un muntatge coral de dansa africana contemporània que parla de la discriminació ètnica i la desigualtat que pateixen persones amb orígens diversos. El Festival Dansa Metropolitana també donarà cabuda als intèrprets hospitalencs, com el bailaor José Manuel Álvarez amb el seu espectacle Muerde Limones, i Iván Góngora portarà a l'Auditori Barradas El Duelo del Hombre. La cloenda del festival serà el 16 de març amb el Territori Dansa, un dia sencer en què el poliesportiu del centre i els seus voltants s'ompliran d'espectacles gratuïts, com per exemple Uroboros, de la companyia La Casa Oscura. Volíem estar connectats amb el públic per trencar aquesta barrera del públic. Llavors vam pensar sobre què la podem crear, sobre l'empatia, que qualsevol tipus de persona es pugui sentir identificada amb aquesta peça. I vam decidir per això tractar el cicle de la vida, perquè el que tenim tots en comú és que tots naixem i tots morim. I llavors, com, què és el que passa a dintre, no? Quines són les emocions que volem plasmar i que la gent s'hi pugui sentir identificada. Llavors, per això parteix des d'un naixement i acaba amb l'amor i amb totes les emocions que passen dintre, les diferents textures de moviment i també de musicalitat. Un conjunt de propostes que són només algunes d'entre els més de 20 espectacles i activitats que s'han programat a l'Hospitalet. Un grup de periodistes especialitzats en art i cultura de mitjans europeus de referència han pres nota que a l'Hospitalet, l'escenari central del festival Manifesta, serà Can Trinxet, l'antiga fàbrica tèxtil del barri de Santa Eulàlia, avui reconvertida en equipament cultural i de creació artística. Entre el 8 de setembre i el 25 de novembre, artistes internacionals presentaran treballs i intervencions que reflexionin sobre els drets democràtics de les dones i el cotó com a element ecològic. La idea a l'Hospitalet és reflexionar sobre la indústria tèxtil, sobre la lluita pels drets democràtics de les dones, d'on prové el cotó i per què l'usaven les dones, però també preguntar-nos sobre el passat colonial que també té relació amb la indústria tèxtil i encara té impacte a la nostra societat. També han visitat Acrol, una altra fàbrica antiga que avui ofereix espais per a produccions audiovisuals.
El festival Manifesta inclou la Focus Week, una activitat que durant una setmana concentra el focus d'atenció. A l'Hospitalet, el festival CREA, dels centres d'art autogestionats, serà el gran reclam, tot plegat per reivindicar, des de les ciutats metropolitanes, el factor social i cohesionador de la cultura. Que la cultura serà metropolitana o no serà, no? De traspassar una mica les fronteres dels municipis per fer projectes que al final ens expliquen a tots, perquè tots compartim una mateixa cultura i una mateixa identitat. El Festival Manifesta es fa cada 2 anys de forma itinerant. L'anterior va tenir lloc a Pristina, a Kosovo. Va, seguim. L'última vegada que vam parlar en aquest programa amb un dels convidats que ara us presentarem va ser a través d'una videotrucada, perquè estàvem en pandèmia, em sembla recordar, i ella es va llançar a la piscina i va treure un disc en solitari que es deia A Càmera Lenta. Avui ve acompanyat per presentar-nos El Principio de Todo. Marcos Decker, què tal, com estem? Pues muy bien, muy bien. Que vens acompanyat per l'Uri López, què tal, com estem? Bones, bé. A veure, vens acompanyat perquè, sí, és el que dèiem, segon disc aquí en format banda, amb l'Uri, amb el David Molero també, al sí, baix. Explica'ns una miqueta a veure això. Doncs mira, el disc que vas dir, La Càmera Lenta, jo ja volia que fos un disc en banda, però amb les circumstàncies, no sé, per lo que fossi, per lo que passara en 2020, vaig tenir que defensar-ho en solitari. Amb acústic i tal, vaig aprendre un montón. Però què passa? Que jo sóc músic de banda. M'agrada molt tocar amb més gent i compartir en general la creació, la producció, els mals de cap i les alegries. Tinc un col·lega que diu que la música, quan la fas solo, és una carrera de fons. Quan la fas en banda, també, però la fas amb més gent i la fas també aguantando. Me aguantan i nos aguantamos. L'Uri fa sí, sí. Doy fe, doy fe. Das fe, sí, sí, total. I bueno, la verdad es que te hablaré en castellano, ¿vale? Porque, sin problema, cap problema. Porque todavía me atabalo un poco, que soy de Badajoz. Yo lo intento, pero... Y la verdad es que con este segundo disco hicimos una barbacoa con Molero y dijimos, tío, esto es una banda. Porque ya funcionábamos así, en realidad. Y bueno, el año pasado, con la marcha del batería que teníamos antes, con Capi, dijimos, ¿a quién llamamos? Y hacía como 7 o 8 años que tocábamos con Uri en otra banda, en otro grupo, y era como lo más natural del mundo. Le llamamos y fue un sí a todo. Se viene desde Mataró a Sant Boi a ensayar. Aportó todas las ideas del mundo. Desde Girona. Desde Girona, es verdad, tío. Que ya no estoy en Mataró. Hace 10 años ya, Marcos. ¿Qué esperas de la memoria de un músico? y bueno, y nos ha llevado, este proyecto nos ha llevado hasta aquí. Estuvimos un año ensayando mucho, preparando las canciones, recuperando cosas antiguas que teníamos de aquella época, y el disco és una bona foto de lo que era entonces y de lo que va a ser a partir de ahora el proyecto. Ara parlem una mica de com ha estat potser aquesta evolució, no, d'un disc a l'altre, però comencem a escoltar una mica com sona i ens quedem amb un dels temes, que és Todo Cambia. Tu familia enmudeció, pero qué bien sentó el café. 10 de junio y la ciudad, que antes era gris, vuelve a ser preciosa. Hoy es el día en el que todo. Y hoy es el día en el que todo cambia. Y hoy es el día en el que todo cambia. Todo cambia. Todo cambia. Doncs cançons enèrgiques, no vitalistes, com aquest Todo Cambia, una mica, que se'ns parla una mica d'això, d'obrir una nova etapa, també pel títol, no sé si aneu per aquí una mica. Bueno, el disc realment, en general, tot ja es diu El Principio de Todo, que va ser el nom que vam donar al primer concert que vam fer amb aquest conjunt, concretament,
i ens va agradar perquè realment és el canvi de lo que era abans a lo que som. De fet, no sé si se puede decir, però el primer nom del disc havia de ser lo que fui, lo que somos, lo que será, tenint en compte una mica el procés de lo que ha passat amb Decker des de que feia més aquest format banda però més cantautor a la banda contundent que s'ha convertit ara. I al principi de tot creiem també que era una manera de remarcar-ho, inclús les lletres del disc ja estan una mica enfocades de cara a aquest ressorgir, no? Com dius tu, aquest punt vitalista, optimista, de veure-ho tot amb una perspectiva de canvi, no? I al final pues, la banda també ha canviat i això crec que s'exposa bastant. De fet, la portada del disc surten tres personatges, en el segon single surten dos i en el primer surt un. També és una mica el pas d'aquest del Marcos Sol, es va retrobar amb el David i ara pues, s'ha retrobat amb mi. I és una mica això, no? Vull dir, tot és nou, inclús la sonoritat és diferent a la del primer disc i crec que és un principi de tot en general. Com és ara aquesta sonoritat? Com canvia d'un disc a l'altre? Hay menos acústica, hay menos sobreproducción. En el primer disco había muchas acústicas, había teclados y ahora este disco es más lo que somos, cómo sonamos, ¿no? Es un power trio, guitarra, bajo, batería, tres voces, porque además tanto Uri, que luego lo veréis, canta súper bonito, como Molero, que también hace unos coros guapísimos. Y suena más contundente, porque venimos del rock, del rock de los 90s, del rock de los 2000s, de lo que hemos mamado toda la vida. Y suena más natural también. Yo creo. Es más contundente, es más cañero, a veces tiene un punto un poco más post-rock, otras veces tiene un punto un poco más grungero. Hay partes acústicas de entonces que aún conservamos, pero en general el disco suena como sonamos hoy en día y estamos muy orgullosos de eso. Rubén, nuestro productor, tiene mucha mano en eso. Mucha responsabilidad en eso, Rubén Alcázar. Sí, que... de hecho clavó bastante el sonido que queríamos encontrar. Hablamos con él y realmente captó lo que buscábamos y es eso, es más contundente el disco, un punto más oscuro, pese a que las canciones son más optimistas, tiene todo un toque más oscurito y eso, defendemos el power trio bastante orgánico. Se nota que somos tres, pero a la vez tampoco falta nada. Va, doncs seguim escoltant algun tema més del disc, ens quedem ara amb Firmado por ti. Doncs aquest Firmado por ti, que ara fora de càmera estava explicant que qui hi ha per aquí, hi ha gent... Tot queda a casa, dèiem, no? Perquè el, sí. el nen, qui és? El nen és el fill de Molero, el David Molero, de nuestro bajista. Y aparte es uno de los fans number one, que siempre decía, yo quiero salir en un videoclip, yo quiero salir, pues venga. Y el que patina increíble, bueno, es Pau Portabella, que fue un alumno mío de guitarra, y dos colegas suyos que también lo hacen increíble. Uri patina muy bien, ese día no pudo venir, yo si intento hacer eso, pues me mato. Pues ya no tocas luego, ¿no? Ya no. Bueno, igualmente... Digues? Que no tenim edat ja per aquestes coses. En aquest tema, per això hi veig com un punt de nostàlgia, no? O què? Claro. Mirar atrás es bonito, porque también un poco descubres el camino que has hecho. Se echa de menos a veces, ¿no? Eso, ¿no? El encender la radio y escuchar la música que escuchábamos, poner la televisión y ver un MTV Unplugged, ¿no? Pero a la vez, esto que dicen de ojalá supiera entonces lo que sé ahora, tampoco es eso. Porque está bien mirar para adelante y decir, mira lo que ha pasado, mira lo que hemos superado, lo mal que lo hemos pasado y lo bien que estamos, ¿no?
Y solo eso ya es un motivo para tirar para adelante. Esa es un poco la esencia de la canción. Va, estareu, parlem de bolos, que no tenim més temps. Teneu, el dia 9 de març estareu presentant el disc a la sala Loud, no? De Barcelona. I després, com serà aquest concert, abans de res? Teniu pensat alguna coseta? Contundent. Sí, vamos a darlo todo. O sea, estamos preparándolo con mucho cariño. Queremos que suene lo más contundente, lo más potente posible, que sea una fiesta, que sea ese punto de partida de todo lo que va a venir después. Estamos muy apoyados por la productora de Rock Sound, Cara Perro, por nuestro sello, Cápsula Records, que Javi Doblas también ha sido como un otro cuarto miembro. Han organizado este concierto con mucho cariño. Tenemos una banda invitada que se llaman Simonsen, que suenan increíbles y que estamos muy contentos de que estén. Y será una fiesta de familia, de amigos y de todo el que quiera acercar-se i veure el que és aquesta banda. Això serà la setmana que ve, com dèiem, el 9 de març. A partir d'aquí ja teniu dates. El 16 de març esteu a Andorra, a la Fada Ignorant, al Barnasants també esteu, no?, al Harlem, i després a Madrid. A Madrid el 31 de maig. Sí, el 31 de maig a Madrid. El que cal mencionar que al Harlem, pel Barnasants, farem un format diferent, farem un format acústic, el primer cop que el fem, a veure com va, però també en tenim ganes. Ara mateix, òbviament, estem enfocadíssims al dia 9, moltíssimes ganes, moltes ganes de poder presentar aquest disc per la gent que ja coneixem que ve a veure'ns, per la gent que vingui nova i per mostrar això, que el disc sona superbé, però que 103 el defensarem de l'hòstia. Perfecte, doncs escolta, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. A vosaltres. Convidem a tothom, això, el dia 9 de març a la Sala Loud de Barcelona, i no volem que marxem, que marxeu sense que ens interpreteu algun dels temes, d'acord? Vinga, sí? Vamos allá. Moltíssimes gràcies. Nosaltres, mentre ells es preparen, el que fem és fer un cop d'ull a d'altres propostes que tenim culturals aquest cap de setmana a la ciutat, i tornem amb Decker. Contigo de hablarle a una pared, vuelvo al andén de la estación con todos los billetes para perder el tren y la convicción de que no habrá buen puerto en esta conversación y un punto final que me hará perder los nervios. No puedo evitar pensar que parecemos nuevos. Me cansé de pelear contra la velocidad de tu juego y tu reloj de arena. Ya no voy a pelear contra tu velocidad. Yo prefiero sentarme en la arena, donde pueda mirar a mi debilidad y decirle que hoy no jugará en mi equipo. Y me dejo llorar para recuperar ladrido favorito y deshacer el nudo de la garganta.
vuelta y juro que esta vez me va a salir bien. Romper el tablero y sin miedo a empezar de cero. Me cansé de pelear contra la velocidad de tu juego y tu reloj de arena. Ya no voy a pelear contra tu mediocridad porque no me mereces la pena. Yo prefiero sentarme en la arena pensando en cualquier cosa que me haga sentir bien. Quedaré a vivir en este momento perfecto. L'Auditori Barrades torna a programar un any més el cicle Dona Veu, amb la vista posada el proper 8 de març, Dia Internacional de la Dona. El cicle arrenca amb l'espectacle de titelles Rigoberta i el Windigo, un muntatge dedicat a totes les àvies, guardianes de coneixement, i a les nenes somiadores d'un món millor. La programació es completarà amb el concert d'Oval Desmoures i l'obra de teatre Amor, Amor. No podem esperar més, necessitem braços. Está anunciando tu regreso. Luiva María Hevia és un dels grans noms de la nova trova cubana. Les seves cançons són la crònica de la seva vida i sorgeixen de les emocions i els sentiments que experimenta. Ya mi cafetera que está colando un sentimiento. El aroma vuela como abrazando el pensamiento. Dentro de esta casa hay tantos besos que te debo. Avui obrim les portes del Districte Cultural per conèixer l'obra de José Bifanó. Aquest artista plàstic té el seu estudi a la Terca des de fa 3 anys. La pandèmia va fer que es llancés de cap a la pintura i ho fa amb una tècnica molt original i diferent que ens convida també a reflexionar. La pintura de José Bifanó ha anat canviant a mesura que la seva vida també ho ha fet. Va començar a pintar de jovenet, però ho va aparcar per dedicar-se als estudis. Després d'exercir de professor d'història durant 16 anys, es va veure obligat a marxar de la seva Venezuela natal i va començar una nova vida a Espanya. Me dediqué solo a la pintura durante la pandemia. O sea, yo dije, bueno, aquí hay un cambio mundial. Yo también quiero cambiar. Y decidí simplemente, yo lo repito así, ¿no? Decidí volverme loco para mantenerme cuerdo. Y me puse a pintar. Me puse a pintar de una manera esquizofrénica. Yo pasé la pandemia solo. Yo estaba pintando un lienzo normal, ¿no? Con acrílico. Y me equivocaba mucho. Entonces tenía un papel en la mano y borraba, ¿no? Y pintaba y borraba. Y me equivoqué tanto que borré mucho. Hasta que me di cuenta que la obra no estaba aquí, sino estaba aquí. Y empecé a hacerle preguntas al papel. Dije, bueno, ¿cómo te convierto a ti, que eres desechable, en algo permanente? ¿Cómo logro que tú, siendo una cosa que prácticamente despreciamos, cómo te doy valor? La búsqueda, ese concepto me retumbaba en la cabeza y decidí, pues, cómo desarrollar una técnica que pudiera justamente expresar o manifestar eso, con un resultado casi fotográfico, con acabados absolutamente perfectos, sobre algo totalmente desechable. Es una relación, es una dualidad entre lo efímero y lo permanente. La base de mi obra, de mi mensaje es darle valor a todo lo que nos rodea. Es decir, si nosotros tenemos una relación distinta con aquellas cosas que desechamos, quizás podamos cambiar el mundo. Yo quisiera que mi mensaje fuese lo más importante y es transversal, nos atañe a todos. El planeta necesita de un cambio importante, ¿no? Pero no en la manera como nos... No es dejar de consumir, o sea, no se trata de regresar a las cavernas,
sino de utilizar las cosas dándole valor a todo. One, two, three, listen. One, two, three, listen. Aquest divendres comença una nova edició del Talent Show Eufòria. Ja sabeu que aquí hem rebut alguns dels participants a les anteriors edicions, ja sigui perquè han tret disc, com també pels seus vincles amb l'Hospitalet. De la darrera edició ens va visitar la Paula Costas, hospitalenca, i avui tenim algú que trepitja la ciutat perquè és un dels jugadors del club esportiu voleibol i l'Hospitalet. És en Domènec Vis. Què tal, Domènec? Com estem? Hola. No sabíem, desconeixíem totalment aquesta relació teva amb l'Hospitalet, en aquest cas amb el club de voleibol, fins que un company d'esports ens ho va dir. Com va anar això? Com és que estàs? Doncs porto molts anys jugant a voleibol, és una gran passió meva. I sí, justament el teu company va venir a fer-nos una entrevista després d'una victòria ben lluitada. I sí, mira, va donar... Aquí tenim imatges d'aquest partit. Tu ets el número 4. Sí. Que veiem aquí baix a les... Ara, és aquest? Molt bé. Anem fent. Anem fent, però quants anys fa, m'has dit, perdona, quants anys fa que hi ets? És la meva segona temporada. Vale. Sí. Uh-huh. Sí, sí, i estic molt content, la veritat. No és tan fàcil trobar un equip on tothom s'entén molt bé i realment hi ha un suport real els uns amb els altres. Mm-hmm. Bé, en tot cas, som programa cultural, per tant, ens interessem ara més per la teva faceta com a artista, com a això, faceta musical, i això ens condueix a parlar una miqueta de la teva participació a Eufòria, perquè al final va ser una mica el programa que et va situar una mica davant del públic en general. No sé com va anar allò, com vas viure aquesta experiència. Bé, Eufòria va ser per mi un... com un remolí una miqueta, no? Perquè són moltes experiències viscudes en un temps molt curt, és molt intens, molt nou tot, i estic molt content d'haver-hi participat perquè penso que, a banda de, òbviament, viure l'experiència de tenir ballarins que et facin el vestuari, estar amb maquillatge i tot plegat i en escena i sortir a la tele, és una porta d'entrada molt eficient en relació al temps que requeriria fer la mateixa feina pel teu compte. Clar. En quant a la carrera artística, no? Uh-huh. I, bueno, jo estic content d'haver-ho viscut, la veritat. Explica'ns una miqueta, tu, per això, com entres en el món de la música. Vale. Doncs jo vaig néixer al Camerún i allà la música està bastant a tot arreu. I sempre m'ha agradat ballar. I el cant em ve una mica més tard, però igualment molt d'hora, rotllo els 4 anys. Però sí que és cert que la primera entrada és a través del ball, no? Perquè m'agrada molt fer dansa tradicional camerunesa, va ser la primera dansa que vaig aprendre a fer, i doncs començo a cantar i fins que arriba un moment que dic no puc fer una altra cosa, he de focalitzar-me en això. I ara estem aquí. Uh-huh. Explica'ns una miqueta, a veure, què és el que t'agradaria fer tu a nivell musical? Quin és l'estil que t'agradaria fer o que estàs fent ja? Perquè ara escoltarem una miqueta la música que fas. Sí, doncs tornem a anar una mica a les meves arrels cameruneses, perquè a mi m'encanta la música afro-caribenya, no? He escoltat molt d'això i... Alhora també m'agrada el pop, no? I el reggaeton i totes aquestes músiques que s'escolten aquí a Catalunya. Llavors, el que m'interessa fer és com una barreja de les dues coses. Trobar el punt guai de producció, potser musical, més complexa que té el pop, amb els ritmes una mica més afrocaribenys i musicalment parlant, pues seria com aquesta la fórmula que vull intentar explorar, tot i dient algo interessant amb les lletres, perquè això també és algo que en la música popular no sempre és el cas. Sí, sí, això sí. Llavors, intentar com veure com puc conciliar tot això. Va, doncs si et sembla, escoltem, perquè has tret alguns temes propis, n'escoltem un que crec que és l'últim que has tret, que és Quan estem junts. I ara puc volar perquè tu m'has Si pateixes, jo pateixo.
Doncs aquest és aquest últim tema, quan estem junts. Aquest tema el podem escoltar a Spotify. Tens més temes i crec que fins i tot com un mini EP, Somni Equivocat. Explica'ns una mica, a veure. Sí, doncs, perquè clar, ara estic fent la carrera al taller de músics i just quan vaig entrar vaig tenir com aquest impuls de vull fer coses, no? Vull tenir música, vull presentar-me a concursos i és com bastant prerequisit per molts d'aquests concursos de bandes tenir música fora. Llavors vaig decidir fer un EP, com has dit tu, que es diu Somni Equivocat, que és per mi com una expressió de la por de no tenir èxit com a artista i és com aquest no era el meu somni, saps? No era una qüestió de si tindria èxit o no, per mi. Sempre ha estat una qüestió de fer el que m'agrada i realment expressar-me a través de l'art. Totes aquestes coses capitalistes venen després. Llavors, per això, somni equivocat, perquè no és el somni que tenia. El meu focus ha canviat i necessitava redirigir-lo una miqueta. Et va costar una mica per això fer aquest exercici, no? Perquè entenc que quan passes per un programa com aquests, no? que t'exposa tant sí. I sembla doncs, que després quan ja surtis ja has de començar allò a produir música i tot, entenc que no ha sigut fàcil reorientar-te, no? Sí, no ha sigut gens fàcil també perquè a nivell personal, vull dir, han passat moltes coses en aquest any i era com que necessitava un temps de pausa, de dir, respirem, anem a intentar gestionar tot el que ens està passant ja pels impulsos del programa com per tot el que més i després ja veurem, saps? Que al final la salut mental és important, perquè si no surten bé les coses. I tant. Explica'ns una mica, a veure, hem vist que has fet algun bolo, no? A Paral·lel 62, per exemple. Com estàs ara treballant una miqueta? Com estàs enfocant-ho, això? Bé, doncs, la veritat és que no estic buscant bolos ara mateix. Les coses que m'arriben són, això, ofertes de gent que poden ser interessats per mi, però jo, activament, el que estic fent ara és fer música. Tinc uns quants temes que estan a l'espera d'acabar de ser tractats, no? Temes de mescla i mastering i tot això, i realment m'estic focalitzant bastant en tenir aquest producte ben tancat i més endavant ja miraré tot el tema de bolos, perquè vull que el producte sigui guai. Llavors, totes les meves energies ara estan anant cap a això. Sí que pot ser que tinguem disc o EP durant aquest any o l'any que ve, o no et marques una... No, sí, però molt més avant. Molt més aviat. No ho sé. Molt més aviat, sí. D'aquí dos mesos. Ah, carai, va. Sí. Ja, doncs, escolta, quan el tinguis, ja que el tinguis allò ben empaquetadet i tot, doncs ja et tornarem a convidar. I tant, sisplau. Per parlar-ne profundament. Jo vinc corrent. I tant. Doncs res, escolta, Domènec, mira, ja està emplaçat i la propera vegada que vinguis parlem d'aquest disc. Nosaltres, res, per nostra, desitjar-te molta sort en tot el que hagi de venir per endavant. Moltes gràcies, Domènec. Nosaltres ara fem un cop d'ull a les estrenes de cinema i tornem. És sobrecogedor. Imagina que tota esta arena fuera agua. Te zambulles y no tocas el fondo. ¿Te zambulles? Sí, se llama nadar. No te creo. Comencem el repàs de les estrenes de cinema d'aquesta setmana amb la segona part de Dune. Denis Villeneuve torna al planeta desert per rematar la seva feina inacabada al costat de Zendaya, Timothée Chalamet i les noves incorporacions com Florence Pugh. La crítica és unànime i qualifica el film de perfecte, poètic i èpic. Nicolas Cage és el protagonista indiscutible de Dream Scenario, en la que alguns consideren la seva millor interpretació. Cage es posa a la pell d'un pare de família a qui la vida li canvia radicalment quan milions de persones el veuen en somnis. Això farà que la seva popularitat es dispari, però també li portarà algunes frustracions. A mi també me ha passat lo mismo. ¿Tienes una foto? ¿Has estado soñando conmigo? ¿Que sí he soñado contigo? Sí. Cargill here. Don't call me Curly. And
Your name, girl? Acabem amb Dos xiques a la fuga, una singular proposta sobre un viatge per carretera amb un maletí pel mig. With the drop off in Tallahassee, and then these broads come in and say they're ready to go to Tallahassee. They drive the car instead of you. Is that bad? Bad if they find the goods. What? You should see what's in here. Cada any Best Burger Spain busca les millors hamburgueses d'Espanya i ho fa a través d'un campionat on enguany hi participa el local de l'Hospitalet Gastroburger. Fins al 3 de març es pot degustar la Madness, una creació única que ofereix un contrast entre dolç i salat. Chuletón madurado de 30 días, burrata, mortadela que pasamos por la plancha, crema de pistacho casera y virutas de pistacho. Todo acompañado con un pan de patata. Pues a nivel nacional este concurso es de los mejores y nosotros es el segundo año que participamos. Cuando la gente nos pide la burger, nosotros le entregamos una cartulina en la cual por detrás tiene un QR en el cual entra la página de ellos y con este código lo que hacen es votarnos. El dia 3 de març s'anunciaran els guanyadors d'aquest concurs nacional on també hi participa l'hamburgueseria de Cornellà, la Morera del Patro. Doncs encarem la recta final del programa parlant de gastronomia, en aquesta ocasió de gastronomia dominicana, que crec, David Benítez, que no havíem anat a cap restaurant encara de cuina dominicana, no? Aquí a l'Hospitalet. La primera vegada. Doncs el restaurant en qüestió és el Grande Picalonga i que està a l'espai de restauració que hi ha al centre comercial La Farga i tenim els seus responsables, que són l'Aina Oblit i el Wilfredo Gabriel Figueroa. Què tal? ¿Cómo estamos? Buenos días. Hola, bien. Pues nada, como decía Laura, es la primera vez que hablamos con alguien de un restaurante dominicano. ¿Podéis explicarnos un poco qué consiste la gastronomía dominicana? Bueno, la gastronomía dominicana consiste en una comida casera que hacía la abuela, mi madre. Yo me acuerdo cuando me ponían a preparar los sazones, a cortar el ajo, orégano. Entonces, a raíz de eso, por eso tengo esa idea, ¿no? Entonces, es una comida que se hace todos los días en casa, ¿no? Y ha ido abriéndose hasta que, bueno, aquí estamos con la comida casera dominicana. ¿Qué productos eran? Me decías antes que bueno, mucha carne, vimos el otro día. Sí, se sustituye como lo que es arroz, habichuela y carne, que es la bandera. Ayer es la picalonga, que se hace de calle, que son diferentes tipos de carne en un mismo plato que la persona que quieren probar. O sea, hacen entonces otra cosa que es el chimi, que se hace con la pierna de cerdo, y esa pierna se hace al horno y luego se hace como el jamón aquí y luego se saltea a la plancha. Es el chimi que tenemos también. Hablabas también de un pescado, cuéntalo del pescado que me decías antes, que lo hacéis. Sí, otra cosa que no se puede quedar, el pescado con coco dominicano. El pescado con coco es la dorada o cualquier tipo de pescado, se hace en una salsa de coco y luego se agrega el pescado, entonces es el plato más exquisito, yo quiero que algún día que lo puedan probar, que está muy bueno, o sea, que es el plato que identifica la gastronomía de República Dominicana. No, ayer probamos lo que era el chimi, que estamos viendo, que es un bocadillo, además es bastante contundente. Y del otro que me hablabas también, hay una bandeja, ¿cuánta gente pide ese plato? Es de la picalonga, por eso que el nombre se puso picalonga. Entonces, la caseta en Dominicana, en cada esquina tiene ese plato. Entonces, yo creo que en ese plato que hice ayer podía comer alrededor de 4 personas y hay otro que vale 23 euros, luego el otro que vale 35, se puede comer más personas. O sea, es para tamaño familiar, ¿no? Es familiar, ya. Sí. Bueno, Ainhoa, estáis ahora, bueno, estáis en la Farga, lleváis poquito tiempo abiertos. ¿Cómo están siendo estos primeros meses? Bueno, la verdad que nos ha sorprendido bastante bien, aunque tuvimos que dar un poquito de empuje al principio cuando empezamos a abrir, pero ha tenido bastante afluencia de gente, sobre todo, pues bueno, los dominicanos, ¿no? Que ya conocen un poco su comida, su gastronomía, y poco a poco nos hemos dado a conocer, así que, bueno, hemos tenido un público un poco general, pero en sí el dominicano es el que más conoce esta gastronomía. Eso es lo que te iba a preguntar también, o sea, público a lo mejor dominicanos conoce seguro, pero el público español cuando va por primera vez,
¿cómo reacciona o qué platos piden? ¿Le aconsejáis o cómo...? Claro, muchos vienen porque ya tienen referencia de amistades dominicanas, ¿no? Van allí, ya han comido a lo mejor en algún otro lugar y hay algunos otros que han querido probar. También les hemos animado a que prueben cosas que, como el chimi, ¿no? Que el chimi, la verdad, que, bueno, que es una comida que todo el mundo en general puede comer porque es algo asado que, bueno, en general podemos comer todos, ¿no? Hasta los españoles. Y carne, pues arroz, carne y ensalada, yo creo que más o menos todos también podemos comer eso. Entonces han ido probando y, bueno, les han ido gustando. Yo quería hacer un apunte sobre el tema de la gastronomía dominicana, que como toda gastronomía en todo país, ¿no? Siempre cuando tú pruebas algo te lleva a un momento, ¿no? De un lugar, con personas. A veces cuando hemos comido comida catalana nos lleva a nuestra infancia, a nuestra madre, a nuestra abuela. Pues la gastronomía dominicana pasa igual, pero más todavía, porque ellos cuando prueban su comida a lo mejor fuera de su país, les transporta a ese lugar, a su infancia, a su madre, a las calles, y eso es por lo que los dominicanos siempre les gusta mucho ir a los sitios, a sus sitios. Vale. Muy bien, como decía, ¿no? Al tema de la calle. De hecho, son muy específicos en los condimentos, ¿eh? O sea, que cuando falta algo, hasta se dan cuenta. ¿Sí? ¿Se dan cuenta, ¿no? Falta un ingrediente? Sí, falta un ingrediente, que es el ajo, el orégano, son de hierba natural esto, y es como el cilantro ancho, que se llama en Dominicana, aquí no hay, creo que hay. Pero allí en el Caribe tiene otro tipo de aroma, o sea que es diferente. Yeah. Aquí es como el perejil, aquí, ¿no? Huele, no huele tanto como en Dominicana, ¿no? Como es del Caribe, entonces tiene otro tipo y le da otro tipo de sabor a la comida también. Entonces nosotros queremos transmitir este mismo sabor para que se sientan en su casa. Oh, en casa, muy bien. El formato de la farga es bastante parecido, o al menos intenta emular un poco a lo que es el street food allí, ¿no? En República Dominicana. ¿Es lo que buscáis un poco? Sí, de hecho, lo que te he dicho antes, la picalonga, o sea, es fritura dominicana. O sea, ese tipo de comida que el sustento de cada día de algunas personas, que el dominicano puede cogerle frente a su casa y montar la caseta y comprar y montar ese tipo de plato. Entonces, todos vienen en la tarde a comer ese plato. Entonces, esa es la idea por la cual de que nosotros hemos montado esa misma idea, porque hemos visto el street food en la farga con ese pues cuadrado misma, todo, ¿no? Exacto, con esa misma característica de que nosotros podemos echar para adelante así, trayendo ese mismo sabor dominicano. Bien. ¿Y de dónde sale la idea de abrir un restaurante? ¿Estáis un día en casa y dices, me echo de menos la comida de allí, vamos a...? ¿Cómo sale todo? Bueno, era que de alguna tarde hemos escuchado de que había la farga, lo habían reformado, entonces fuimos a visitar la farga y hemos visto paseando con el niño y todo, y la familia, y estamos mirando todo, vemos todos los restaurantes de diferentes nacionalidades, como... lo que están ahí, ¿no? El chonero, hemos visto lo que es la gastronomía también mexicana. Uh-huh. Entonces hemos dicho, creo que aquí falta algo dominicano. Falta algo, ¿no? Tú dices, aquí falta algo. No, sí, sí, sí. Muy bien. Y hemos ido a Dominicana y hemos vuelto y los locales todavía estaban ahí. Y bueno, digo, ¿qué? ¿Te atreves? Me dice, sí. Le digo, bueno, digo, y he dicho, ahí falta algo dominicano. ¿Por qué? Porque hay mucho dominicano en el barrio. Entonces, ahí surge la idea de que hemos llegado a la conclusión de montarlo, de algo que coger faltaba. Información de la farga, cómo se podía montar. Y bueno, al final hemos sido valientes, hemos entrado en esa parte. Hemos hablado de comida. Perdón. Bueno, no, un apunte que yo quería hacer es que en Hospitalet hay muchos bares o restaurantes dominicanos, pero en Barcelona, que yo tenga entendido, no hay ningún restaurante o un street food dominicano en ningún centro comercial. Bien. Entonces era un punto bastante positivo en ese sentido, porque el dominicano también le gusta mucho los centros comerciales. En Dominicana están siempre comiendo en los centros comerciales, aparte de, pues eso, en el barrio, ¿no? Pero era algo que faltaba en el sentido ya aquí, ¿no? En Barcelona, que no habíamos visto o no era visto un street food dominicano dentro de un centro comercial, y era algo que posiblemente podría tener un poco de positivo. Muy bien, hemos hablado de la comida, pero también vimos alguna bebida especial que preparáis vosotros allí. Hablándonos de... Bueno, nuestra bebida estrella es Morir Soñando, se llama Morir Soñando. Es un tipo de bebida refrescante de República Dominicana, que lo hace todo el mundo, ¿no? Pero me parece hasta a los niños les gusta, a todo el mundo le gusta.
que se hace con la base de naranja, un punto que de limón, el que quiera. Uh-huh. Entonces es simple, un poquito de leche, se hace la leche evaporada o condensada o leche normal. O sea, es un tipo de bebida que si no lo sabe hacer, se corta. Entonces, incluso que esa bebida que morir soñando, a cualquier dominicano que prueba, lleva un tipo de leche, si no le pones esa leche ya se dan cuenta. Muy bien. Te dicen, no se ha hecho con esa leche. Entonces, hemos tenido también a veces ese comentario, ¿no? Pero el morir soñando es algo que, si te lo tomas, es como que tú mueres soñando. Qué bonito, qué bonito. Y para acabar, en unas semanas empieza la ruta de primavera de tapas. Participáis por primera vez. ¿Cuál es vuestra propuesta? El chimi, pero más pequeño, un mini chimi. Sí, sí, creemos que esto puede ser bastante importante, ¿no? Interesante. Como he dicho antes, el chimi es algo que pues hasta los españoles u otro tipo de nacionalidades han probado y es algo que gusta. Entonces, bueno, queremos dar un poco más de hincapié al chimi para que se conozca un poco más. Y también, bueno, por el formato más como tapa, ¿no? Más de tapas, puede ser, no podemos poner una tapa de pescado, sería un poco más costoso y en este sentido, pues pensamos que el mini chimi puede tener buena salida. Seguro que sí. Doncs molt bé, jo crec que quedem tots convidats a anar al centre comercial La Farga, aquest espai de restauració que hi ha a dalt, a Grande Picalonga, a degustar cuina dominicana. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. De nada, gràcies per la invitació, us esperamos. I moltíssima sort, que vagi tot molt bé. Gràcies. Bueno, gràcies. David, també moltes gràcies, ens veiem ben aviat, d'acord? Nosaltres ja ens acomiadem i aquesta setmana ho fem amb la música de Selena Gomez, el seu nou senzill es diu Love One.